Tinc dues mares, una que m'ha criat i l'altra, la de debò. Jo sé com es diu. L'estan buscant. Les estimo totes dues. La meva mare de debò no és a Casablanca. La mare amb qui visc és la que m'ha criat. Vaig arribar quan era un nadó. Ara només recordo el que visc aquí. Em desperto, em rento la cara, després veig la tele. En acabat esmorzar. Vaig a l'escola quan és l'hora, a l'escola infantil. L'any que ve, primer de primària. M'agrada l'escola, estar amb els amics. Tenim el quadern, les activitats, dibuix. A l'hora del pati fem gimnàstica. Per les vacances d'estiu anem al bosc. Llegeixo una mica, surto al carrer a jugar. Tinc amics a l'escola i al poble. No vull canviar res. Tot està bé. No m'agrada que els grans em peguin. Em diuen paraulotes, coses que no puc dir. Jo explico a la meva mare el que passa i ella hi parla directament. El pare i la mestra són els que manen, són aquí. També hi ha l'R, quan ens barallem procura separar-nos. I l'A, que fa el mateix. Són els que es cuiden de nosaltres. De vegades penso en el meu pare i en la meva mare. Quan sigui gran aniré a casa seva. No podré pas viure sense ells. Amb la meva mare de debò, el meu pare i el meu germà. Tindré una família i fills. Amb els fills m'hi entendria bé.